En aquest ben dit abordarem una sèrie de verbs que en la parla normal i tradicional es diuen correctament amb pronom reflexiu, com ara aprimar-se o despertar-se. T'has aprimat molt. Ahir em vaig despertar a les 5. Ara bé, darrerament, per influència del castellà, alguns utilitzen aquests verbs sense pronom. Vegem-ne els casos més freqüents i rellevants. Aprimar-se i engreixar-se. Amb la dieta es va aprimar molt i després ha tornat a engreixar-se. Despertar-se quan significa deixar d'estar adormit en sentit real o figurat. Es va despertar amb la claror que entrava pel finestró. Ja se'n va despertar en la cama que tenia adormida. Amb el romanticisme es despertaren moltes nacions europees. Entrenar-se. Quan fem regularment exercicis per aconseguir una certa forma física, ens entrenem. Josep s'entrena tots els dies al gimnàs. Sense pronom, es diu que algú dirigeix l'entrenament a algú altre. Ara, Guardiola entrena el Manchester City. Imaginar-se, quan equival a suposar, porta pronom reflexiu. No sabem què decidirà, però ens imaginem que acceptarà l'oferta. Per la seva banda, acabar-se, menjar-se, beure's, duen pronom quan indiquen consumir una certa quantitat d'aliment o beguda. S'ha acabat la paella, s'ha menjat 2 pastissets i s'ha begut tot el vi. Prendre's porta sempre pronom reflexiu quan significa adoptar una actitud respecte a alguna cosa. Quin malcarat! Es pren com a tragèdia qualsevol contratemps. Ben dit, ens aprimem i ens engreixem. Ens entrenem i ens despertem, amb pronom reflexiu. Ens imaginem alguna cosa si la suposem com a certa i ens acabem, ens mengem o ens bebem aliments i begudes si indiquem que n'ingerim una quantitat determinada.